Doncs bon dia a totes i a tots. La plataforma Cap Escola es tanca. Visibilitzem avui al Parlament la nostra reivindicació contra els tancaments de l'escola pública. Recolzats per la proposta de resolució presentada per la CUP i Catalunya en Comú Podem. La plataforma Cap Escola es tanca va néixer l'any 2013 per enxarxar les comunitats que estem amenaçades pel tancament de les escoles i defensar una educació pública i de qualitat. Ara mateix som 4 les escoles que estem posant la nostra empenta a la plataforma. L'escola Can Clos de Barcelona, en perill de tancament i fusió amb una escola fora del seu entorn natural. L'escola Les Fontetes de Cerdanyola, amenaçada per la seva continuïtat i on s'estan ocupant espais com a oficines de serveis territorials. L'escola Jaume Balmes de Cervera, també amb pèrdua de línies i d'aquest espai se'n deriva espais per oficines per serveis territorials. I l'escola Polinyà del mateix municipi del Vallès, en perill de desaparèixer també per la baixa natalitat i per estar en barracons. I sabem que no estem soles, que no som les primeres ni malauradament serem les últimes comunitats. Ens consta que hi ha altres escoles que estan a l'espera de decisions del Departament d'Educació en relació al futur dels seus centres. Per això volem fer-vos una crida a totes les escoles del país que pugueu estar en una situació similar a que us sumeu a la plataforma i per tal de sumar esforços tots juntes. Sota l'argument d'optimitzar els recursos es pretén tancar escoles que funcionen. Cada tancament és una pèrdua. És una pèrdua d'oportunitats educatives, de la qualitat educativa, atès que provoca ràtios més altes i massificació a les aules, provocant la fugida cap a l'escola concertada o privada. És una decisió política tancar centres públics que funcionen amb l'argument d'optimitzar recursos mentre s'inverteixen centenars de milions d'euros a l'escola concertada. No ho entenem. Des de Cap Escola es tanca estem convençudes que els infants no són xifres. L'educació té com a funció formar persones. Hem de posar al centre les necessitats dels infants. Hem de desplaçar l'interès econòmic d'aquest centre. Les escoles no necessiten més retallades, sinó una inversió. La baixada de natalitat s'ha d'entendre com una oportunitat. Considerem que la baixada de natalitat ha de servir per incrementar la qualitat i equitat del sistema educatiu, per reduir les ràtios i no pas per tancar o perjudicar escoles. La reducció de les ràtios és una demanda històrica de la comunitat educativa, sindicats, entitats, professorat, famílies, i pren encara més sentit en la situació sanitària actual. A més, és una oportunitat per equilibrar les desigualtats entre centres o reduir, fins i tot, eliminar la segregació escolar. Davant de la política d'impulsar fusions, defensem que mantenir els diferents centres educatius permet tenir capacitat d'absorbir línies davant d'un futur incert i evitar així la possible massificació a les aules en el futur. Cada tancament o impacte a un centre educatiu és un procés dolorós, especialment per les criatures. Al voltant de cada escola hi ha famílies i mestres que conformem una comunitat entorn a un projecte. Des de la plataforma Cap Escola es tanca exigim que el Departament d'Educació dialogui amb tots els agents socials, la FAPAC, els docents, els sindicats, els consistoris, les famílies, per poder arribar a solucions consensuades, per mantenir vius els projectes educatius públics i, sobretot, que ens doni solucions concretes per assegurar la continuïtat de les escoles Can Clos de Barcelona, les escoles Les Fontetes de Cerdanyola, l'escola Jaume Balmes de Cervera i l'escola Polinyà, respectant la voluntat de les seves comunitats educatives. Repetim, necessitem generar solucions consensuades respectant la voluntat de les comunitats educatives. També volem projectes educatius en base social, equilibrats i sostinguts en el temps, sense haver de patir de forma cíclica, curs rere curs, per la nostra continuïtat. Volem més inversió en educació pública i unes ràtios baixes per poder garantir una educació de qualitat. A dia d'avui, la plataforma Cap Escola es tanca. Comptem amb el suport de la FAPAC, de l'Assemblea Groga, de la CGT, de l'USTEC, l'Intersindical, la COS i dels partits Catalunya en Comú Podem i la CUP. A nivell parlamentari també ens hem reunit amb el PSC.
que ha expressat el seu suport, tot i que el moment en què ens trobem de la legislatura i la manca de temps per consensuar un text en la proposta de resolució ha preferit esperar una altra ocasió. I també ens hem reunit amb Esquerra Republicana de Catalunya, que ens ha assegurat que aturava aquests processos temporalment i mirava de buscar solucions en cada cas. Tot i això, han preferit no estar presents en aquesta roda de premsa. Així doncs, volem agrair des d'aquí a tots els suports que estem rebent i anunciar que aquest és un pas més en la defensa de l'educació pública i per trobar solucions que assegurin la continuïtat de les escoles públiques catalanes. No volem que es tanquin línies ni aules a l'escola pública. No volem cap escola pública tancada. Moltes gràcies.